La flama. La flama és un crit de llibertat que simbolitza la unitat de la llengua catalana per sobre de les vicissituds històriques i de les fronteres polítiques. Una tradició iniciada l'any 1955 que a partir de l'any 1966 ha esdevingut una bandera d'unitat i llibertat que germana el nord i el sud de Catalunya i que any rere any ens arriba per renovar el nostre compromís amb la llengua i la cultura catalanes i estendre'l a tots els pobles i ciutats dels països catalans. El foc. El foc és un element simbòlic present en les tradicions més arrelades i distintives de la cultura catalana des de temps immemorial. En la nostra tradició i costumari, les festes del foc han ocupat un lloc destacat, lligat a les nostres celebracions i present en els actes més importants arreu dels països catalans. Igual que la flama any rere any renova la unitat de la llengua catalana, nosaltres també, any rere any, renovem el nostre compromís amb la justícia, la pau i la llibertat. Que la flama ens il·lumini el camí, que esdevingui la nostra llum de futur i d'esperança. Mantinguem-la sempre encesa com un símbol de democràcia, justícia i llibertat. Que sigui la flama la nostra bandera de cultura i llibertat. Sortiu al carrer a rebre la flama. Gaudiu de la vida i de la nostra festa de Sant Joan, la festa nacional dels Països Catalans. I sapigueu que passi el que passi, ens retrobarem en llibertat. Carme Forcadell, presidenta del Parlament de Catalunya, presó del Calameco, març del 2019.